grasses and greener on your side. You're wishing we were together, but I'm not. Just watch. Go down the drain. Hey, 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 hey.
Bé, bones tardes, amics i amigues del Lluís de Gràcia i del Club Bàsquet Grup Barna. Avui anem a donar el partit de sènior femení de primera catalana, en la qual el Grup Barna quedarà primer, i el Lluís, si no passa res, resultats d'última hora, queden tercers i aniran a les fases per ascendre, però serà difícil, serà difícil. Bé, bones tardes, Cristian. Bona tarda, Josep Maria, com estem? Pues aquí, molt bé. A Gràcia. Ah, ja està. Aquí al barri. Bueno, què us puc dir? Estic molt content de poder donar un partit aquí, sí, perquè també s'ho mereixen, i a veure si la cosa va canviant una miqueta i podem donar molts més partits d'aquí Gràcia i molts més partits de molta cosa. Perquè la setmana que ve no, però l'altra millor anem a Balaguer. Ah, bueno, això s'ha de veure, però bueno, amb ganes de tenir tot el contingut possible i de venir als partits, els màxims partits possibles. Correcte. Bé, ens anem pel... anem a donar les alineacions dels equips. Ens anem per l'equip de Tis Tintes, Club Bàsquet, Grup Bernabé, amb el número 5, Aina Baus, amb el 6, Marta Trujillo, amb el 7, Erika Zaragoza, amb el 8, Ariadna Capellades, amb el 9, Celia Nevado, amb el 11, Clara Villalonga, amb el 12, Laia Baus, amb el 15, Dúnia Querrom, el 17, Núria Esquius, el 18, Júlia Salvà, el 32, Elena Rubio, el 33, Sònia Garcia. Em diuen el director esportiu que la Maria Vives està lesionada, la Clara Ramon és la delegada i la Carla Tardió està de baixa, i els dos entrenadors, el primer entrenador és Joan Boada González i el primer delegat és la Júlia Estrada Ballesteros. Bé, ens anem al Lluïsos de Gràcia, amb el número 3, Carlota Ibar, amb el 4, Laura Alonso, amb el 5, Gília Barona, amb el 7, Júlia Vinyoa, amb el 8, Alexandra Pérez, amb el 10, Elisabet Genius, amb el 11, Berta Fernández, el 13, Júlia Davi, el 15, Paula Amir, el 17, Mariona Lovera, el 33, Alba Serrano, i el 77, Laura Guilanya. Tenim que dir que avui és l'últim partit de Lliga i també l'últim partit pràcticament ja es retira la número 13, la Júlia Davi. L'entrenador és Carles Puig, segon entrenador Ger Pons, el delegat Víctor Valderramo i la delegada Ona Moles. Bé, avui tenim un arbitratge, jo crec que és molt bo. L'àrbitre principal és Gerard Fernández, l'auxiliar és Beatriz Rubio, la notadora és Andrea Neira, la 24 segons Nora Vega i el crono Laura Gómez. Jo sovint tindria que dir una coseta al Col·legi d'Àrbits: un partit de dones, tot dones. Àrbitres, taula, tot dones. Sí. Bueno, també tenim que dir que el Gerard Fernández no és un mal àrbit, és de dinastia d'àrbits, per tant esperem que no hi hagi ningú problema i puguem acabar el partit dient: ostres, els àrbits no hi estan. Què et sembla? Exacte, sí, que, bueno, que diguem que han guanyat el millor i no ha estat per res extra esportiu. Bé, Cristian, parla'ns una mica tècnicament. Vale. Doncs, podem fer 5 cèntims, però començarem per parlar del Lluïsos, que porta un balanç de 21-4, comencem parlant del conjunt local avui, no? I és un equip que nota més que el grup Barna, fa gairebé 60 punts per partit, 59,8 és l'atac, un dels millors de la competició, superat en aquests moments pel Castelldefels, que recordem que va guanyar el partit ahir, i són les líders momentànies fins que evidentment acabi aquest partit. Si guanya el grup Barna torna a ser líder. Exacte. I puja de categoria directa. Per això mateix. I, bueno, tindria, si perd, té el mateix balanç, llavors hauríem de mirar el bàsquet average. No sé com queda. Potser el grup Barna... Em sembla que té el bàsquet average millor amb el Lluïsos i amb el Castelldefels. Llavors, doncs, en principi, hauria de ser favorable a tot això pel grup Barna i tancar la jornada amb una
si perdés el grup Barna i guanyés el Lluïsos, sí, qui puges al Castelldefels. Exacte. El que puja del Castelldefels. Sí, bueno, és un partit a cara o creu. Sí. Ho hem de tenir clar. Una estadística que m'ha agradat molt del grup Barna és una que té a veure amb la seva defensa, i quan el promig de punts en contra quan perden és de 39,5. És a dir, quan guanya, deixa els seus equips que no arriben ni a 40 punts. I a Primera Catalana és molt difícil competir si no ets capaç de ficar 40 punts. Correcte. Ahir vam fer un cop a Catalunya i gairebé va estar complicat arribar-ne a 40 punts. No van arribar a 50. Sí. I recorda que t'ho vaig dir, no faran 50 punts. Exacte, sí, sí. Ahir sí, sí. El poden veure ja el partit, d'ahir. Sí. En qualsevol cas, Josep Maria, màxima igualtat, dos equips que juguen moltíssim. El Lluïsos entenc que pensant que les possibilitats li porten més al play-off d'ascens i... Però no us aixequeu. I bueno, el grup Barna amb ganes d'enllestir doncs una gran temporada a nivell col·lectiu. Sí. Bueno, Lluïsos ahir a la pivot, bueno, té una jugadora lesionada. Sí. Ja de fa temps. I després la pivot, una noia que és gallega, que si voleu que us digui la veritat, no sé, no me'n recordo. Em sembla que és aquest, Alexandra Pérez, no, o Júlia Viaño, no ho sé, que es va lesionar dijous. Hi ha una que es diu Júlia Viñoa, que hi ha una jugadora de la penya, sí, que han pujat a Liga Femenina, que es diu Maria Viñoa. No sé si són germanes o no. Home, jo són germanes, no, no sé. No t'ho puc dir perquè no ho sé. Que ens ho diguin al xat de comentaris. Ah, sí, el xat el tenim per això. Podeu dir, ei, amb respecte i amb educació sempre demanem el respecte aquest, sí, que sí, demanem, sí, que nosaltres en directe contestem, vull dir que no hi ha problema. Sí, nosaltres aprofitem. Ja aprofitem. Tenim algú ja? No. Bueno, ahir 52 es deia Sílvia Álvarez. Que sí que hem fet, sí, la prèvia i s'escolta. Sí, s'escolta perfectament. Sílvia, si ens pot confirmar, no? Sílvia, mira-ho perquè el tècnic i productor i director del Canal 17 ens diu que sí que hi ha so, per tant, fantàstic, jo no es puc dir res més. Bé, la pista del Josep Comelles es va omplint, mica en mica, sí. No serà fàcil omplir-lo, però el Lluís us ha fet una campanya per vindre animar aquest equip, el Sènior A, i després hi ha un partit del Lluïsos de Gràcia B contra el Jack Sants B, que també juguen al primer lloc. També sí, juguen al primer lloc. Sí, tarda que... molta emoció, eh? Tarda molta emoció, sí. Bueno, ens agraden els partits igualats. Ja hem viscut, sí, una ahir que va ser també un cara o creu. Sí. I avui doncs ens toca una miqueta més, Josep Maria. Sí, una mica més, sí. Bueno, ja veieu que aquí tothom començarà a cridar, no hi haurà problema. Jo penso que estarà bé avui aquest partit. Passa que el problema, Cristian, és que el partit d'anada, el Lluïsos, sí, només va fer 29 punts. Sí, jo dic el precedent, 57 a... Sí. A 29. Sí. I no li guanyaran a l'abaratge ni pintura. Bueno, jo penso que el grup Barna no es deixarà guanyar. No, a més amb els pocs punts que concedeixen avui al conjunt visitant, serà difícil pel Lluïsos ficar els punts que fica habitualment per guanyar. Avui no crec que arribi a la mitja habitual. No. Si arriba, té opcions de guanyar, molt evidents, però hem de recordar que el grup Barna té una molt bona defensa com a conjunt col·lectiu, sí, sobretot. Bueno. Sobretot. Tots els seus equips pràcticament juguen de la mateixa manera. Però bueno, aquí... Potser és el dia que estem millor aquí, eh? Les taules, ara és el més semblant a una cabina, eh? Ara, sí, potser. I sobre tenim aire condicionat. Sí. Eh? Sí, tenim, sí, aire condicionat, què, sí, et sembla? Bueno, estem millor que volem aquí. Jo quan he arribat aquí aquesta tarda estava veient el vòlei, sí, que jugaven abans, i ha hagut un moment que tenia fred. Sí, sí. Hi havia un equip de vòlei que no era la Gràcia i jugava aquí, no, Josep Maria? Sí. Sí, pot ser? Sí. Diguéssim, per desgràcia, juga aquí.
Mira, estaven els dos àrbitres a baix, els teníem aquí. Sí, els teníem aquí baix. Sí, sí, els teníem aquí. En queden menys de dos, ja. Sí. En l'àmbit estadístic, destacat el Lluís Osa, la Laura Alonso, que fica 10 punts per partit. Controlada xerada que... La sí. jugadora amb el número 4 avui. Té que tindre el dia, eh? Sí. I et dic jo que a vegades tira i a vegades no marca. Però bueno, esperem que avui això no passi. Sí, també Alba Serrano fa 8 per partit i la Júlia Davi, que tot dit que era el seu últim partit, pot ser? No, o sí. no? Sí. Seva? Doncs bueno, aquí per casa, les fases les jugarà, però aquí casa és l'últim. On són les fases de primera? No se sap. No se sap encara. Molt bé. Doncs per part del grup Parna, la Núria nota 11 punts, la Júlia Salva 10 i la Carla Clara Villalonga, que són les més destacades, en fa 9 per partit. Bueno, veurem si aquestes jugadores que són les més destacades durant tota la temporada són avui protagonistes o no, Josep Maria, bueno, aquí al pavelló. Ja veurem. Bueno, anem al teatre del bàsquet, no? Sí, sí, ja tenim per allà les sortides. Ara, la de la Talut té que posar a 10 minuts, no 30. Sí, perquè si no se'n farà llarg, això, no? Se'n farà molt llarg, eh? Ah. Ara ho ha posat a 10. Vinga, per Lluïsos surt la Carlota Ibar, Berta Fernández, Mariona Lovera, la Júlia Davi i la 33 Alba Serrano. I per part del grup Barna surt Núria Esquius, la 32 Elena Rubio, la 12 Laia Baus, la 11 Clara Villalonga i començar el partit. Primera pilota fort del grup Barna. Té la pilota Clara Villalonga, baixa la pilota, bota marcada a sobre per la jugadora de Lluïsos, continua a tenir la pilota Clara Villalonga. Clara Villalonga la passarà a Laia Baus, tira de 3, no, rebot de Júlia. Júlia, falta de la número 32, Elena Rubio, primer atac del Lluïsos, han intentat un triple, doncs no ens estranyem que ho veiem al llarg del partit. Ja, vinga, segueix. Berta, l'ha passat Alba, tira de 3, no toca ni aro. Pilota del grup Barna, treu el grup Barna, continua la pilota a la baixa, Clara Villalonga, marcada per Berta Fernández. Torna la pilota a Clara Villalonga, segueix la pilota amb ella, se'n va cap a dintre, la dona el Moisset i Alba Serrano se la pren. Berta se'n va cap a dintre, no, Júlia, Carlota Ibar tira, no toca ni aro. Vinga, seguim, pilota del grup Barna, té Laia Baus, no, a la 32, perdó, Elena Rubio. Berta, Clàudia, perd la pilota. Clara Villalonga, pilota del Lluïsos. Sí, una miqueta de nervis en tots els equips. Sí, home, és normal. Sí. Berta Fernández baixa la pilota. Segueix baixant la pilota la Berta. Berta, Júlia, se'n va cap a dintre, la treu cap a fora. La dona, la Berta Fernández, no. Rebot del grup Barna, de Núria Esquius. La té la pilota, la Júlia Salvà. Se'n va cap a dintre, Júlia Salvà. Tap del Lluïsos, pilota del Lluïsos. Júlia va a l'atac. Bueno. La passa Carlota Ibars. Júlia, pilota del Lluïsos. Un ritme trepidant, Josep Maria? Sí, molt. Molt trepidant.
Vinga, Berta, no, Carlota. Vinga, ataca, ataca Clara Villalonga. El grup Barna té la pilota Núria Esquius. Núria se'n va a dir, falta. Falta de Carlota Ibars. Serà la primera. Sí, la gran protesta, una falta possible a la penetració anterior, a l'anterior jugada. Aquí sí que és veritat que l'àrbitre li xula la falta al Lluïsos. Vinga. Ha tirat Elena Rubio, no l'ha ficat, pilota del Lluïsos. Es resisteix de moment al marcador, Josep Maria. 0-0, portem sí. Quasi 3 minuts i 0-0 el marcador. Vinga, la Berta baixa la pilota. Oh, li talla Clara Villalonga, se'n va cap a dintre. 2-0. Gran defensa. 0-2, perdó. Sí. Alba Serrano baixa, la té, li ha donat a Mariona. Mariona, Alba, Mariona torna a tindre la pilota. Carlota Ibars, Carlota, Berta, Berta. La vol passar, la dona Alba Serrano, tira de 3, no? Rebot del grup Barna. Vinga, Salva. Torna la pilota, Salva. Salva la passa a Elena Rubio. Elena Rubio, Núria. Elena Rubio torna a tenir la pilota, li passa a la Núria. Bàsquet, 2 punts. 2 punts d'Elena Rubio. Molt ben interpretat aquest bloqueig, sí. A continuació. Berta, a Mariona, perdó. Marion se'n vol anar cap a dintre. Hombre, trenquem el marcador. 2-4 a favor del grup Barna. 6-24. Té la pilota Elena Rubio. Elena Rubio la passa a Núria Esquius. Núria, falta. Falta de Berta, 2 tirs. Vinga. Sí, seguim, perquè ens diuen que es talla molt. Sí, Maria. Ja ho sé. Ja ho sé. Hi ha un petit problema amb internet. Vinga, tirarà la Núria Esquius. Canvi del Lluïsos. Sí. Entre Júlia Avinyó i se'n va Mariona. Vinga, tira la número 17, falla, Núria Esquius. Disposa a tirar el segon, la Núria. Bàsquet, sí, posa el marcador 2-5. Treu Alba sobre Berta. Berta baixarà la pilota. Berta segueix amb la pilota a les mans. La dona Carlota Ibars. Berta. Carlota, la dona Júlia, Júlia, crec que intentarà, no? Júlia, Avinyó, Alba, tira de 3, no, fora. Rebot del grup Barna. Baixa la pilota Sònia Garcia, torna a tindre la posició de la pilota Sònia Garcia, Laia, Sònia. Sònia. Té la pilota la Sònia. Se li està acabant la possessió al grup Barna, però tira la número 18, no, no, molt malament. Diguéssim que ho volia fer per tablero i li ha sortit rana, eh? Bueno, no, no ha sigut el millor llançament de la seva vida, segur. Segur. Júlia té la pilota, li pren... Li pren Júlia, Júlia Salva, se'n va cap endavant. Té la pilota Sònia, Sònia, Júlia... Tira, rebot del Lluïsos, la pilota la té Júlia. Berta, Berta bota la pilota. Vinga, Berta, se'n va cap a dintre, no, falta. Falta de la número 15, Dúnia Querrou. Serà la primera. Encara bo, Josep Maria, que el Lluïsos està tenint una miqueta de control de la rebot, perquè en atac de moment no li surten les coses a l'equip de Gràcia. No.
Vinga, a sortir la número 10, Elisabet Genius. A Laura Alonso tira a 3, no? Ah, sí, tablero i a dintre, empat a 5. Vinga, 18. Tira de 3, no? Una altra vegada toca dalt. Pilota de Sònia García. Sònia García, Sònia li passa a Aina. Aina té la pilota a l'Aina. Pilota del grup Barna. Li queda un segon de possessió de pilota. Veurem. Veurem de fons que tenen. És treure i tirar, eh? Sí, sí, veurem si reben la situació d'avantatge dins. Veurem. De tira de 3, acabat. Pilota del Lluïsos. De què li ha anat el Lluïsos? Perquè l'ha tocat l'última l'Alba, eh? Sí. I el tir sol a la cantonada no li ha entrat a la, no, a la jugadora no. Grup Barna. Però a la Dúnia, concretament, sí. No? Però era un triple alliberada, eh? Ja. Berta, Laura Alonso. Laura Alonso, Júlia Avinyó. Avinyó se'n va cap a dintre. Tira, falla. Va, robot del grup Barna, va l'atac Dúnia. Dúnia la talla al Lluïsos, la té la pilota Alba Serrano, Laura Alonso, torna a tirar de 3, no? Vinga, seguim. Té la pilota el grup Barna. Té la pilota Sònia García. Sònia García la passa a Júlia Salvà. Aquí hi ha molta lluita. Alba... Alba, molt bé, per la Júlia Avinyó. Berta a l'atac. Se'n va Berta a l'atac. Segueix. Alba. Alba Serrano. No. Ha tirat l'Elisabet Genius. L'ha fallat. Vinga, ataca el grup Barna per la Sònia García. Sònia García li passa a Júlia Salvà. Júlia Salvà, Laia Baus. Talla el Lluïsos, pilota Laura Alonso. Berta se'n va sola cap a dintre. I bàsquet, dos punts. Tens mort. Ara, t'has ficat el detall que la Berta ha entrat per l'esquerra i tira amb la dreta? Bueno, per assegurar. Això és per assegurar? Per assegurar. No, no vagi a ser. Bueno, la primera vegada que... Ara s'havien confós el marcador. Correcte, tot el local. Es posa per primera vegada el Lluïsos per davant. Sí. Bueno, aquest objectiu, jo crec, ha d'intentar córrer a la pista i sí. Bueno, avui potser no és el dia dels triples. Porta el Lluïsos 1 de 4 i el grup Barna 0 de 5 en triples. Llavors, bueno, avui potser s'han de buscar unes alternatives. A mi m'ha agradat ara com ha corregut el Lluïsos. Potser és la solució. Ja. Controlar el rebot com estan fent, sortir al contraatac. I cistelles fàcils, totes les cistelles fàcils que siguin possibles, Josep Maria. El Lluïsos comença a córrer i no pararà. Hi ha una manera de parar el Lluïsos, però la diria al final, ara no. No, ara no. Perquè els maullons escolten i la diuen. No, no. Bueno, és una teoria que tinc jo, eh? A veure si ens entenem, eh? Quants tenim veient? 19 en directe, ens diuen això de que hi ha so, bé... però està allà de tant en tant. Bueno. Ja ho sabem, i torno a repetir que són problemes d'internet, no podem fer gran cosa. La grada es comença a omplir, eh? Sí. De gom a gom, que es diu, no? Sí. Vinga, pilota del grup Barna, Sònia García, se'n va acabar dintre, no? Rebot d'Erica Falla, i rebot del Lluïsos, Júlia... Entra Laura Guilanya. Laura Guilanya sobre Júlia. Júlia, Laura Alonso. Laura Alonso tirarà. Ai, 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 no. Rebot de Dúnia. Baixa la pilota Sònia. Té ara Núria. Núria té la pilota. Passa la Sònia. Sònia a Anna, Aina. Aina torna la pilota a Núria. Núria se'n va cap a dintre. Falta. Falta de Júlia Davi, seran dos tirs lliures, no? Molt clara.
Bueno, el grup Barna, molt, molta situació de mama, després un bloc directe, si llegeixen bé, doncs de moment sembla que poden rebre avantatge, però el bàsquet s'ha de ficar la pilota. Sí, és que el bàsquet és això, eh? És ficar-la a aquell forat que hi ha dalt penjat, eh? Sí. No sí, com ahir que vam estar tot un quart sense puntuar, semblava que veus un vidre a l'aro, eh? Te'n recordes? Sí, els dos aquí estan jugant bé, eh? Vull dir, hi ha situacions, hi ha aspectes tàctics macos, però sí. De moment el marcador és el que és. Sí, sí. Vinga, tira el segon, empat a 7, 1.46 per acabar el primer quart, baixa la pilota Laura Guinyalà, segueix amb la pilota, Laura se'n va, ai, Júlia Vinyoa, Laura Alonso, tira de 3, no, rebot d'Erika, la pren la pilota Laura Alonso, té Laura Guinyalà la pilota, vinga, Júlia, ha tirat Laura, no, rebot per el grup Barna, Núria Esquius, Clara Villalonga, té la pilota Aina, li dona el triple de Clara Villalonga, no l'ha ficat, queden menys de 50 segons, Júlia té la pilota, Laura Alonso tira de 2, bàsquet de 2 de la Júlia. Vinga, té la pilota el grup Barna, Clara Villalonga. Torna la pilota la Clara Villalonga. A entrar cap a dintre Núria Esquius. Empat al marcador. Vinga, Laura Alonso, queden 21 segons. Jo crec que la jugaran sencera. Sí. Bueno, és el que tindrien que fer, eh? Júlia... Laura Alonso, algú té que tirar, eh? Falta de Carla Villalonga. Jo crec que és la primera. Sí. T'ho dic ara mateix. Si ens ho poden a l'app de la Fede. És primera. Sí, sí, primera. Ben... Ah, ho he perdut. Vale. Té la pilota Júlia, se'n va cap a dintre, tira, no. Rebot del grup Barna, s'acaba aquest primer quart, 9-9. Bé, Cristian, com has vist aquest primer quart? Sobretot emocionant, Josep Maria. Alternatives per part dels dos equips, no? Un Lluïssos que mou molt bé la pilota, circulacions sense vot, intentant trobar a les jugadores soles, amb avantatge. Llàstima que els tirs no estan entrant. T'he dit abans l'estadística del triple, però l'estadística de tirs de dos del Lluïssos tampoc és gaire millor. Estan en un 27% en tirs de dos punts. El grup Barna també està en un 3 de 8, és un 37%. Llavors, bueno, han de pujar els percentatges, jo crec. A mesura que els equips es sentin més còmodes a pista, aquests percentatges hauran de pujar. Jo crec que s'han de fer... petits retocs i a partir d'aquí els entrenadors han de tenir una mica de mà i veure quines són les situacions d'avantatge pel Lluïssos, si pel Lluïssos es corre, si pel grup Barna és buscar més situacions de bloc directe. Bueno, a mesura que vagi avançant el partit, els equips o te poden entrar los nervios o pots cada cop sentir-te més còmode. Pues anem al segon quart, Cristian. Som-hi. Vinga, treu el Lluïssos, sí. Ha sortit la número 5, Barona. Vinga, treu ella, jugarà a base la Barona. Té la pilota Laura Guinyalà. Vinga. Alba. Júlia, li torna a l'Alba. No, mal passe. El 7, Erika, se'n va cap a dintre, bàsquet d'Erika, 2 punts.
Vinga, Alba. Vinga, Laura. Alba. Alba, Verona. Verona, fora, fora del Lluïsos. Queda 12 segons de possessió. Vinga, Laura. Alba. Alba, Verona. Verona està mirant a veure qui la pot passar. Li dona la Laura. Laura, Alba. Laura tira de 3. Bàsquet de 3 per la Laura. El Lluís es posa per endavant, 2 punts. Segon triple del Lluís. Vinga, té la pilota del grup, Barna. Júlia, Júlia. Villalonga, Villalonga té la pilota. La torna a donar a salvar. I la número, no veiem el número, té el rebot del 7, Erika. T'ha tirat, no l'ha ficat, pilota de la Júlia, Alba. Alba, Laura, Laura, Alba, Verona, Verona tira, no, rebot del grup Barnard, salva, salva, baixa la pilota, perdó, salva, no, no passa res, no ha sigut res, tira la número 6, triple de la número 6, Marta Trujillo, triple, triple. Vinga, seguim. Laura baixa la pilota. Verona. Verona, Alba. Passa la sortida. No, passos. Sí que ho són, eh? Sí que ho són. Sí, sí, totalment, totalment. Són de llibre aquests, eh? Sí, l'ha vist bé l'àrbitre, sí, sí. Torna a estar Josep Maria, el grup Barna, per davant. Bien. Vinga, baixa la pilota el grup Barna. La té Ariana Villalonga. Villalonga l'ha passat a la número 7, Esquius. Esquius, ui, li troba la número 8 per tirar. I Alba Serrano li fa falta, que és la primera. I li diu al seu entrenador que és el que ha de fer. Trobar situacions allà a prop de l'aro, intentar treure o faltes o punts. Ja. L'Ariana Capellada estira el primer tir lliure. Disposa a tirar el segon. Aquest primer l'ha ficat. Disposa a tirar el segon. També a dintre. 4 dalt el grup Barna. Berta... Berta roba el grup Barna, però l'acaben de perdre. Verona, Alba, Carlota i passe directe a la Carlota Ibars. Està sota, no s'atreveix, Berta. Berta, Júlia. Júlia té la pilota, la Júlia. Alba se va acabar dintre. No, massa fort, massa fort. Era Alba, bona, eh? Era bona la jugada, eh? Té que tirar més suau. Bueno, una miqueta més d'atacte amb la pilota. És difícil a vegades quan està en aquesta situació. Ja. Vinga, Villalonga té la pilota al tiro lliure. No tira. Ara té la Núria. Núria a la número 8, Ariana. 6. Toca Verona. La pren. Ara va Júlia. Júlia tirarà de 3. No, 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 no. No ha pogut ficar-la. Baixa la pilota Júlia Salvà. Ara té la pilota Clara Villalonga. Clara Villalonga sobre la Núria Salvà. Núria. Núria dona mitja volta, tira, no. Rebot de Carlota Ibars. Li dona a la Júlia. Alba. Alba baixa, torna la pilota a Carlota. Li dona a la Berta. Berta bota. Marca jugada la Berta. Té la pilota Verona. Verona. A Júlia, Júlia perd la pilota. Perd la pilota la Júlia, se li ha escapat. Canvi, Júlia se'n va a la banqueta i surt Júlia Avinyoa. Traurà el grup Barna per part de Júlia Salvà. La rep Elena Rubio. Elena Rubio té la pilota.
Ja ha tocat a la Berta. 8. Sí. Sí, el marcador de 24 segons dona que són 8 segons de possessió i no havien passat. 8 segons. Està, ho marca allà, sí. Correcte, no? Home, 24 menys 8? 16. Ja està, 8 segons. Jo no soc de matemàtiques, eh? No em fotis. Però vamos, no? Carlota passa a la Laura per... Vinga, passes. Passes de la número 8, Ariana Capellades, pilota del Lluïsos. Ha pujat la intensitat, Josep Maria, defensiva al Lluïsos, eh? Sí, molt, molt. Vinga, trobarà el Lluïsos. Treu Verona. Verona sobre Berta. Berta, Laura, Júlia, perdó, Carlota. Carlota tira mitja volta, no. Rebó pel grup Barna, baixa Clara Villalonga, se'n va cap a dintre, tapada per Alba. Molt bé, molt bé, bon tap. Berta. Crec que és el segon que col·loca ja. Ja, Verona. No, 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 això no. Clara Villalonga, salvar Ariana, Núria, salvar Clara, se segueix, tira de 3 el grup Barna, pilota del Lluïsos. Aquí tinc un dubte, tu com l'has vist? Això és fora del Lluïsos o fora del... Jo crec que és pilota pel Lluïsos. Pilota pel Lluïsos? Crec, bueno, des d'aquí em dóna la sensació, eh? Ah, no. Aquest és el dubte que tinc jo. Vinga, Berta. Berta baixant la pilota. Passa a mig camp. Bloqueig a la Laura. Berta. Carlota Ibars. Laura Alonso se'n va cap a dintre. No pot. Li pren la pilota. Salva té la pilota del grup Barna. Vinga, té la pilota, salvar. I perd la pilota la jugadora número Laia. Sort de la intensitat defensiva del Lluïsos, perquè en atac porten 3 punts en aquest període. Ja. I comença a ser preocupant perquè portem 5 i mig de quart. Sí. Vinga, Laura. Laura passa al mig camp. Berta. Alba. Berta. Alba se'n va cap a dintre. Pilota del Lluïsos. Canvi. Entre la número 5, Aina Baus, i se'n va Júlia Salvà. Tens mort. Del Lluïsos. Tens mort del Lluïsos. Bueno, què em pots dir? Com va? Com el veus aquest quart? Bueno, veig el Lluís amb problemes en atac, evidents, però la veig a l'equip molt millor en defensa. Totes les jugadores implicades en la defensa de la seva jugadora i en el seu 1 contra 1 individual. Correcte. I veig un grup Barna que tampoc, a veure, porten 7 punts en tot el període. No és una quantitat de punts bestial, però... mica en mica sembla que van fent. Bueno, això el Lluïsos... Tot i això, 4 punts. Ja. I a que no arribem als 50? No, avui pinta difícil, eh? No arribarem als 50, ja ho veuràs. Vinga. S'acaba el temps mort. Vinga, anem al teatre del bàsquet. Està Alejandro Segura, que és del grup Barna, escrivint molt al xat, eh? Què diu? Força grup Barna, molt bona, bien, les jugades que han passat. Bueno, no posa res de nosaltres, no? No, de moment no es critica gaire. Alejandro, benvingut al partit, no? Benvingut. Vinga, treu Laura Alonso. Laura Alonso sobre Berta. Berta sobre Júlia. Laura Alonso tira de 3. 3 punts per Laura Alonso. 3 punts per Alonso. Falta d'ella. Falta de Laura Alonso, que serà la primera.
I el públic, ara que hi ha una bona defensa, el públic del Lluís us apreta, eh? Avui apreten molt. Sí. Vinga, baixa la pilota del grup Barna, Núria Esquius, marcada per Alba. Torna la pilota la Núria, Núria Laia. Té la pilota Helena, Helena tira de dos, falla, rebot de la Laura Vinyó. Laura va a l'atac. Segueix votant. Li passa a la Laura Alonso, tira de tres. No. Rebot de la Carlota, Laura Vinyó de tres una altra vegada. No. I rebot del grup Barna. Baixa la pilota Sònia García. Sònia García bota. Helena, Sònia García, Sònia se'n va cap a dintre. Fora, fora, pilota del Lluïsos. Canvi per part del grup Barna. Entra Carla Vilallonga i se'n va Sònia García. Vinga, treu Laura. Berta se'n va cap endavant. Berta, Alba, Laura, Laura Alonso, para. Júlia Avinyó se'n va cap a dintre, no. Tira, no, sigue el juego, sigue el juego. Pilota del grup Barna. Vinga, té la Núria, Núria la passa a la Laia, Laia Villalonga, Villalonga demana que es moguin. Bloqueig de la número 12, Laia Baus. Villalonga marcat per Berta, Berta, la Laia, Laia tornarà la pilota, no, la té Aina, Aina se'n va cap a dintre, no, malament, rebot del Lluïsos. Júlia Avinyó baixa la pilota, marca jugada la Júlia. Molt bé, falta. Serà falta de la número 17, Núria Esquius, que és la primera. És que la de la crono, el 24 segons, no gira el número. Primera, sí. Primera falta. La Júlia Avinyó, que crec que poden ser aquests els seus primers punts del partit. Ja. Bé, Júlia Avinyó tirarà dos tirs lliures. Tira el primer, falla. Tirarà el segon. Ara sí, empat al marcador. Canvi, se'n va. Josep Maria, precisament se'n va. Eh? Confirmem que és el germà de la germana de la Maria Avinyó perquè ha estat just enfront. Ah, vale. Jugadora de la penya que han pujat fa poc a Lliga Femenina 1. Molt bé. Confirmat està. Sí. Baixa la pilota del grup Barna. Molt bé, marcat pel Lluïsos. Salva, se'n va cap a dintre. Falta. Falta de Carlota Ibars. És la segona. Bé, entra el Paula Mir i se'n va Alba. Vinga, tirarà Júlia Salvà dos tirs a dintre el primer. Disposa a tirar la segona. Lliure dintre també. Posa dos punts a dalt al marcador pel grup Barna. Pilota del Lluïsos, baixa Berta. Berta marcat per Villalonga. Berta segueix amb la pilota. Jo crec que Berta, Marion, Berta, queda poc, Carlota Ibars, tira Carlota, no, Marion ha anat a buscar el rebot però no ha pogut, vinga, baixa la pilota, Sònia García, Villalonga, Villalonga, Berta li pren la pilota, Villalonga se'n va sola cap a dintre, no, no, una mica més fort, Berta. Pilota del grup Barna, tira Aina. Això és el pitjor que pot passar.
Triple, no? Falles, la fa... Triple del sí, grup Barna. Perquè falla sota Cistella una ocasió clara per fer dos punts i a sobre et foten un triple a l'altre cantó. Vale. Júlia, Júlia, Carlota, Carlota, Mariona. No, Mariona va buscar el rebot, no, no l'atrapa. Ha tirat Berta. Falten 48 segons per acabar aquest segon quart. Té la pilota Sònia García. Sònia García... Llonga falta. Falta de la número 15, Júlia Davi. Júlia, que té la... No veiem... Primera. Haurà canvi, el Lluís se'n va... Se'n va a Berta. Entra Laura i torna a entrar Alba. Ha fotut un bon triple abans, quan sí, ha sortit. Tira el primer Villalonga dintre. Posa el marcador 22. Tira el segon. Dintre també. Canvi? Sí. Una mica raro allà, el marcador així. Molta confusió, eh? Ja, ja. Entra Dúnia, treu Júlia Davi sobre Alba, Mariona, Paula Mir, Alba, Júlia, Mariona, li dona falta. Vinga, ha fet la falta Aina Baus. Baus, perdó. Serà a banda. Sí, perquè no estan bonus encara no, el grup. Qui està en bonus és el Lluïsos. Correcte, intentar no fer falta a la defensa que ve ara. Paula, Mariona, Alba, gira, bàsquet, l'Alba, dos punts. Cistella molt maca. Baixa la pilota Sònia García. Sònia García torna a tindre la pilota la Sònia. Marcat per la Laura. Talla l'Alba, tira des de fora, no, res. Bé, s'ha acabat aquest segon quart. El pavelló de joc Comelles s'ha omplert mica a mica. Sí. Anem a dir un parell de cosetes que als nostres oients els hi pugui interessar, Cristian. Bueno, de moment el descans 18-23, guanyar 5 al grup Barna, que mica en mica ha anat fent. Et dic el parcial del període, ha estat un 9-14. Per tant, el Lluïsos, que ha fet els mateixos punts que en el primer període, una miqueta més el grup Barna, que ja comença... Bueno, vol intentar, no?, tenir una petita escletxa i, bueno, de jugadores destacades per part del grup Barna. La Núria Esquius la destacarem, la podem veure amb el número 17, ja porta 7 punts de 23 del seu equip, que és un percentatge alt. Mm. I després, doncs, per part del Lluïsos, tenim a la Laura Alonso, que ha fet 8 dels 18 del seu equip. Ja. No ha tingut el millor dia en el triple, porta un 2 de 5, però sí que és veritat que mica en mica va pujant els seus números i ja se'n va fins als 8 punts. Molt bé, doncs anem al descans. Falten 9 minuts per acabar el descans, 18-23. Seguim dintre un ratet. Vinga, fins ara. Ja, adéu.
Bé, amics, anem a començar el tercer quart. Això ja va cap a baix, anem anant acabant, però encara ens queda dos quarts, eh? No anem acabant. Vull dir, ja hem arribat a la mitja part amb el resultat de 18 a 23. I, Cristian, què esperem ara? Què esperaries? Doncs molta igualtat, perquè és el que venim veient els 20 primers minuts de partit. Esperem una segona part on la igualtat continuï present
a tots dos bandos. Veurem si aquest avantatge en un partit a pocs punts, com és el grup Barna, li serveix. Potser, bueno, potser el grup, el Lluís Urala té un bon tirón en el marcador i posa l'igualtat. Ahir, per exemple, ho vam veure. L'Espanyol es va trobar doncs 14 a sota en un moment del partit i li va saber que el girar. Per tant, el Lluís us ha d'intentar doncs, una miqueta de, bueno, d'aquest esperit per remuntar. Bueno, això és el que hi ha. Vinga, treu la pilota al grup Barna, té la pilota Villalonga, Villalonga la passa a Núria Esquius, torna la pilota Júlia Ereca, salvat, tira la Remanguiller, rebot de l'Alba, Alba se va acabant endavant, li dona a la Judit, tira, ui, a la Júlia, perdoneu, Júlia Vinyoa, ui, aquest tir. Es queixa d'una possible falta, no ho sabem, en tot cas, no. El tir se li ha anat per molt. Sí. Vinga, baixa la pilota del grup Barna, Salva, Salva, té la pilota, Villalonga, tira la jugadora número 7, Erika Saragossa, tira molt malament, pilota del Lluïsos, baixa la pilota Berta, Berta, seguim Berta, Júlia Vinyoa, té Barona, Júlia Vinyoa tirarà, no, li acaben de tallar el passe, ataca, Salva, tira Villalonga de 3, no, aquí ens arriesguem molt a tirar de 3, sense tirar la posició, Sí, perquè a més els percentatges no ajuden a continuar en aquesta dinàmica, però bueno. Vinga, Barona. Oh! Elisabet, li han tocat la pilota, s'ha anat fora. Pilota pel Lluïsos, traurà Barona. Barona. Elisabet. Berta. Sobre Elisabet. Eli. Bueno, seguim. Aquests contactes no els estan xulant en cap de les dues cistelles. No. Salva. Salva Villalonga. Esquius, s'acaba la posició. S'ha acabat. Rebot de l'Alba. Seguim. Berta. Júlia. Júlia la passa a l'altre costat. La té Barona. Júlia. Júlia tirarà de dos, no? Villalonga. Era bona la finta. Talla Berta. Baixa la pilota Berta. Berta se'n va cap a dintre. Tira Berta, no. Eli, tampoc. Això no pot ser, El Lluïsos té un bon control del rebot durant tot el partit, però clar, és el que diem. Controles el rebot ofensiu i no ets capaç de ficar les cistelles, llavors és molt difícil. Ja. Vinga, té la pilota el grup Barna, Villalonga. La té Núria. Núria la treu cap a fora de 3. Torna a tirar de 3, però no l'ha agafat. Núria, passos. A l'àrbit principal pita passos. Jo et diria que l'arbitratge, de moment, no desentona amb el partit. Estan posant un ritme alt en concedir contactes. És a dir, els dos equips van durs. Els àrbitres no estan xonant aquest tipus de faltes, però ni a un costat ni a l'altre. Ja, sí. Vinga. Berta segueix. La hi dona l'Alba. Alba, Berta. Alba tira de 3, sí. 3 a dalt de l'Alba. 3 de l'Alba. Del Lluïsos posa el marcador en 21-23. Queden 6-40 per acabar aquest quart. Pot ser clau aquesta, Pot ser clau aquesta cistella. Veurem. Bueno, té la pilota Salva. Li dona la 17 Núria Esquius. Núria se'n va cap a dintre, no. Tira de 3 al grup Barna. Erika, vinga, Barona, falta de la número 17, Núria Esquius, serà la
Serà la seva segona falta. Vinga, entra Júlia, se'n va Verona. Vinga, Berta, baixa la pilota. Alba, Eli, falta. Falta de la número 17, Núria Esquius. Serà la tercera falta personal de la Núria Esquius. Diguem que l'entrenador li demana que sigui acció de tir, però jo crec que és evident que la passa en l'últim moment i això ja no és acció de tir. Correcte. És falta a baix, crec que el criteri de l'àrbitre en aquest cas està correcte. Correcte. Júlia Davi té la pilota. Oh, mal passe, mal passe. Té la pilota Elena Rubio. Elena Rubio, rebot de l'Alba, la té fora, pilota del grup Barna. Vinga, treu Clara Villalonga. L'acaba de passar Aina Baus. Vinga, tira la número 5, no. Rebot de Júlia Salvà. Fora, pilota del grup Barna. De moment cap falta del Lluís Oren, aquest parella? No. No, no. Dos al grup Barna. No? Vinga, triple, triple, triple de Villalonga. Posa el marcador a 21-26, a falta de 5-32 per acabar aquest quart. 7 punts porta Villalonga ja. Alba, Júlia Vinyoa, Júlia Davi, cada vegada queda menys. Júlia Vinyoa tira de 3, no, rebot per la número 7, Erika. Era clau tornar-li al triple al grup Barna. Sí. Vinga, té la pilota Villalonga. Villalonga. Ai, bon toc de la Júlia. Berta se'n va cap a dintre. La passarà la Júlia. Fora, a favor dels Lluïsos. Sembla que estan tothom bé. Canvi, el Lluïsos entra. Laura Alonso i Carlota Ibar. Se'n va a Eli i se'n va Júlia Vinyoa. Surt la màxima anotadora avui del partit per part del Lluïsos, que és l'Alonso amb 8 punts. Veurem si ara és capaç de generar pel seu equip. Ho necessita. Vale. Alba té la pilota, li dona Carlota, perd la pilota. Elena Rubio, aquí hi ha lluita, pilota del Lluïsos. Sí, han anat molt bé al terra, ho havien de fer, la lluita afavoria els Lluïsos. Han anat a terra perfecte, recuperen la pilota i ara el que s'ha d'intentar en algun moment és fer cistella. Seguim, baixa la pilota dels Lluïsos. Berta, molt bé, molt bé, molt bona jugada entre la Berta i l'Alba. Per el carril del 10. Que deien al futbol, no? Vale, vale. Vale, baixa el grup Barna, té la pilota Carla Clara Villalonga, a la dona salvar Laia Villalonga, Villalonga, toca Alba, peus. Portera d'handbol. Sí, una miqueta. 14 segons més de possessió per al grup Barna. Traurà Elena Rubio. Té la pilota Sònia García. Sònia. Vinga, té la pilota Sònia. Sònia la passa dins a Aina. Aina, la número 12, s'ha acabat. S'ha acabat. Pilota del Lluïsos. Home, la circulació del grup Barna ha estat de llibre. Ho han fet molt bé, han trobat a la jugadora desmarcada, tot i que quedava un segon, però l'han trobat desmarcada. I això és la situació d'avantatge que han de buscar. Bé, en qualsevol cas, doncs, bueno. Anem bé, anem bé. Júlia té la pilota. Júlia, Alba, bloc.
falta de la 33, Sònia García, que és la primera, entre Laura Guillalà i l'Anyà, perdó. Laura. Oh. Que bé com havia fet, llàstima el passe. Sí. Vinga, baixa la pilota. Clara Villalonga té... Ah, no, perdó, Salvà, que me l'han canviat de posició, Laia Baús, Aina Baús, Baús, venga, Laia, 24 segons, s'ha acabat la posició de pilota del grup Barna. L'àrbitre ha deixat com una mica de suspense, no? Ha trigat... Sí... Sí, no, estava molt fora de posició, sí. I potser ha fet una mica de... Sí. Vinga, baixa la pilota la Laura. Laura segueix amb la pilota, bloqueig de la Laura Alonso. Laura té la pilota, Alba la passa a la Laura Alonso. Laura Alonso intenta cintar, la passa a l'altra banda. L'altra banda, cada vegada queda menys. Tira Laura Alonso de 3, no. Fora, pilota a Lluïsos. Encara bo, Josep Maria, una nova oportunitat. I ha sortit bé, eh? Sí. Canvi, entre Júlia Vinyó i se'n va Alba Serrano. Vinga, té la Júlia Davi. Júlia Vinyó fa la cinta. Tira la Júlia Bàsquet, dos punts de la... Ha cintat dos vegades, t'has fixat? Molt bona jugadora. Ha cintat dos vegades, eh? Han jugat totes les jugadores del Lluïsos. Totes les avui convocades. Ja. Laura Alonso ha fet la seva segona falta. Segona, sí. Vale, la 33, Sònia García. Sònia García, Laura el talla. Laura se'n va sola a dintre. Bé, posa per un punt a dalt el Lluïsos. Vinga, ataca el grup Barna. Falta de Carlota Ibars. Serà la seva tercera falta personal. Cuidadín amb les faltes, que comença a complicar-se. Se'n va Carlota Ibars. Ha entrat l'Eli. Té la pilota Laia Baús, Júlia Avinyoa, Laura Alonso, Júlia Davi, Laura Alonso, Eli, no la perdis, Eli, falta de la número 18, Júlia Salvà, i és la primera. Sembla cada vegada més còmode, no? El Lluïsos sobre la pista. Bueno, s'ha posat un a dalt. Però bueno, el Barna no el deixarà molt rato, eh? Eli tira el primer, falla. Tirarà el segon. Falla, a dintre. Amb aquest punt ja són 10 en aquest període. Trenca la ratxa. Portava el primer quart, han fet 9, el segon 9, ara portaven 9, i amb aquest tir lliure ja són 10. Vinga, ataca el grup Barna. Villalonga, Laia, se'n va cap a dintre. Bé la Júlia. Falta de la número 12, Laia Baús. Dos tirs. Si la falta és de la número 12 del grup Barna, serà la primera, i dos tirs a favor del Lluïsos. Pregunta a l'entrenador, vull dir, ja bandera aixecada, no? Com pot preguntar si hi ha dos tirs? Ja. Si cuela, cuela. Sí. Escolta, el nebot de la...
de la Marta Trujillo, número 6 del grup Barna. Diu que ens veu des de Mallorca, eh? Sí. Avui ja m'ho he dit, eh? Superem fronteres. Sí, sí, sí. Sí, sí. Júlia tira no, l'ha fallat. Rebot pel grup Barna. Baixa la pilota. Júlia salva. Júlia té la pilota Villalonga. Villalonga té la pilota, la té Sònia, Laia, Villalonga, li queda molt poc per acabar, tira de 3, no, s'ha acabat la possessió, se la mengen, el grup Barna es menja la possessió, pilota del Lluïsos. Menys d'un minut. Sí. Baixa la pilota Júlia Vinyoa, pilota pel grup Barna. Vinga. Baixa la pilota Villalonga. Sònia Villalonga. Ai, ai, ai. Vinga. Laia Baús. Queda poc per acabar la possessió. Tira. Ben malament. Bueno, ha tirat a la remanguilla, eh? Tira la número 5 Aina Benús, ja ha fallat, falta de la número 18 Júlia Salva. Dos tirs a favor del Lluïsos i després una jugada sencera pel grup Barna. Una jugada de 17 segons tindrà. No, diu que no. Siguen, no? Siguen. No, canvi. Canvi. Entra la Mariona i se'n va la Laura. Vinga. Júlia Vinyó tirarà dos tiros lliures. Oh, tira el primer a dins. Anem pel segon. A dins. Posa el marcador 30-26. 15 segons per acabar aquest quart. Salva. Té la pilota marcat per Júlia. Júlia. Bé. Molt bé el passe. L'ha agafat de miracle. Dos segons. Tira. Segon. S'ha acabat. S'ha acabat, no s'ha donat compte del que dava la Júlia. Per tant, anem al descans entre el tercer i el quart, 30-26. Cristian, què ens pots dir? Què passarà ara a l'últim quart? Bueno, tindrà... Ara li toca al grup Barna, abans li tocava el Lluís, ara li toca al grup Barna remar, amb el promig de punts per període, doncs no sabem fins quin punt 4 punts és un avantatge suficient. És un dubte, en qualsevol cas veurem. 4 punts, amic Cristian, no és suficient. Ja, però és que l'últim quart el grup Barna ha ficat 3 en 10 minuts. Llavors no sé fins quin punt... Llavors sí, és suficient. Aquesta renda li és suficient al Lluïsos. Com et vaig dir ahir, Isla Maria, ara comença un partit de 10 minuts i res del que ha passat té gaire importància. Anem com ahir, anirem a 50, eh? Anem a 50, com ahir. O a 40, també. Bueno, anem-hi. Vinga, treu el grup Barna. Vinga, anem-hi. La té la número 17, Núria Esquius. Núria Esquius la passa a Laia. Laia. Clara. Sònia.
Sònia la passa a la número 12, Laia. Laia se vol anar cap a dintre, marcat per l'Elisabet. Li ha tocat l'Alba i se li ha escapat. Mariona, Júlia. Júlia baixa la pilota. Júlia David tira de 3, no. Bueno, aquí n'hi havia mig partit, eh? Ja. Bé, Sònia baixa la, té la pilota, li dona a Laia, Laia a Clara, Clara, Clara li torna la Sònia, Sònia, Clara tira de 3, no va, rebot per l'Alba. Laura, Laura, bueno, Júlia Davi, li dona a l'Alba, Alba tira de 3, no, i fora a favor dels Lluïsos. Era una molt bona situació pel triple, eh? Sí. Ha trepitjat la línia per treure, per tant, pilota del grup Barna. Baixa la pilota, Clara, Clara. Torna la pilota, Clara, Clara. Li dona a la Sònia, tira de 3, no. Judit, Davi, fora. Pilota del grup Barna. Pilota, el canvi al grup Barna. Tornarà a entrar Elena Rubio. I se'n va la número 5, Aina Baus. Per tant, Clara, Sònia, Clara una altra vegada, li dona a Núria, Núria, Clara, torna a la Núria, vol fer mig entrada en un bloqueig, Alba tapa, falta de l'Alba. Falta de l'Alba, li quedava un segon de possessió, eh? El grup Barna. Li donen tirs? Sí, sí, sí. Tirarà Núria dos tirs lliures a favor del grup Barna. Una dintre, 30-27. Sí, 28. Falta un punt al marcador. Ara. Mariona, Mariona, Eli, Eli a Júlia. Júlia se'n va cap a dintre. Li dona l'Eli, torna la pilota a la Júlia. Mariona, algú té que tirar perquè això s'acaba. Tira la Laura, no. Fora, pilota del Lluïsos. Laura, Mariona, Júlia, Laura, Laura, Carlota, tira de 2, no, va al rebola Carlota, Mariona, Mariona, lluita, serà lluita, pilota del Lluïsos. També, jo crec que també aquí hi ha hagut falta per les dues bandes, eh? Segurament, segurament. Sí, sí, estan permetent els àrbitres aquests contactes. El que està clar és que hi haurà emoció fins al final, Josep Maria. Jo crec que sí. Júlia, Davi. Molts, molts temps morts. 3 segons. Pita l'àrbitre, 3 segons del Lluïsos. No l'he vist, eh? Estava mirant. La pilota, no? Sí. Canvi. Canvi al grup Barna. Entra Erika Saragossa i se'n va Laia Baus. Baus, perdó. Vinga, Carla, Sònia, Sònia, baixa la pilota. Carla, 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 Carlota tapa. Boi, Erika, pilota del grup Barna. Canvi el Lluïsos, entra la Berta i se'n va la Laura.
sou al grup Barna, Sònia, Sònia, Núria, Clara, ui! La número 7 barra Bot, Erika, falta. Falta de Carlo, no, de Carlota i Bars, no, de la Berta. Tenia jo el dubte si serien dos tirs lliures, efectivament en són. Tenia jo el dubte de si eren dos tirs lliures, perquè l'havia marcat al principi, i ara sí que ho ha marcat. Aviam, Erika Saragossa fica el primer. I el segon no, pilota del grup Barna. Canvi al grup Barna. Entre Júlia Salva i la número 6, Marta Trujillo. Treu Júlia. Júlia, li passa la número 17, Núria. No. No. Clara, Clara, bota. Passa Erika, Erika. La torna Clara. Clara. Li dona a la Sònia. No. No, no. Rebot del Lluïsos. Baixa la pilota Júlia. Júlia. Vinga, Alba. Alba, Berta, Berta, se'n va cap a dintre, la treu cap a fora per la Mariona, Mariona tira de 3, no, toca canasta, però no l'ha pogut agafar, ni la Carlota ni l'Alba, pilota de Clara del grup Barna, fica 2 punts, es posa per endavant el grup Barna. Vinga, Mariona, Júlia, Berta, Berta segueix amb la pilota. Carla li dona a la Mariona. Mariona tira a 3, no. Massa forta, no? Massa forta, no? Sí, és que ara ja a vegades les cames comencen a tremolar una mica. Tindrem partit segur. Pilota pel grup d'ara. Vale, estarà molt emocionant això, sí, sí. Maria. Mare de Déu. Canvi al grup Barna, se'n va Clara Villalonga. I entra la número 15, Dúnia. A quin partit m'has convidat, eh? Dúnia tira a 3, no, rebot, rebot de Laura Alonso, Laura Alonso se va cap endavant. Berta, Berta, Alba, Alba, no, no. Era bona, a la vegada que difícil, sembla que li ha demanat a la taula temps mort l'entrenador del Lluïsos. Vinga, Sònia, Júlia, se va, tira, 2 punts pel grup Barna, posa 3 a dalt. Tens mort demanat pel Lluïsos? Ben demanat, no? El tens mort? Sí, sí, sí. Bueno, el que dèiem, 4 punts que han estat completament insuficients, veient que el Lluïsos mig període no ha sigut capaç d'anotar cap cistella. Ha tingut bones situacions de joc, però no ha anotat cap cistella. I el grup Barna, que de mica en mica ja porta 7 punts en aquest període, i són 3 d'avantatge, Josep Maria. Emoció, emoció garantida, i, sí. I ben parat per l'entrenador. Bueno, jo crec que de moment les coses... El Lluís va perdent, però també els dos entrenadors estan molt ben portant a l'equip. Fan molts canvis, tot es té que dir, tant un com l'altre. Estan molt equilibrats al minutatge. Sí. Evidentment hi ha de tot, hi ha jugadores que tenen menys participació, però de les que juguen, cap juga 33 minuts. 20, 17, bueno, equilibrat, molt equilibrat. Penso que sí. En aquest aspecte, els entrenadors, de 10. Ja. Vinga, s'ha acabat el temps mort. Anem al teatre del bàsquet. Està disposada la Laura Alonso de treure sota canasta. Vinga, Laura Alonso sobre la Berta. Berta baixa la pilota. Segueix Berta, Alba, Júlia Vinyoa. I triple. Triple Laura Alonso.
Avui comença estant fina aquest últim quart, la Laura. Sí. Bueno, ja veurem què passa. Vinga, té la pelota de Júlia. Té... Erika. Núria. Se'n va dintre, dos punts de Núria. Ho ha fet molt bé. Sí. Vinga, Berta. Berta, Alba. Ei. Ui. Molt bé el grup Barna. Tira la número 6, falla. Rebot de l'Alba. Vinga, Júlia Vinyoa. Baixa la pilota, Alba. Alba, Berta. Berta. Alba, no. El rebot no l'agafa ningú ni l'altre. Vinga. Ai. Bàsquet de Júlia. Dos punts. Posa 4 a dalt al grup Barna. Falta. Falta de Júlia. Tercera. Banda, canvien. Se'n va Marta Trujillo i entra Clara. Se'n va Carlota Ibars i entra la Júlia Davi. Vinga, baixa la pilota, Berta. Berta. Laura Alonso tira, no. No. Vinga. Baixa la pilota del grup Barna. Vinga. Clara. Sònia. Pilota del Lluïsos. Sí, ara... Ara fica el Lluïsos, Joan Maria, perquè estarà... Vale. Berta té la pilota. Alba. Júlia Vinyó. No, si l'ha tocat. Això pot ser crític, Joan Maria. 4 punts, pèrdua, sembla que no... Que no revifa el Lluïsos. 3-0-6 per acabar. Vinga, Núria, Clara, ataca, demana posició, roba la pilota Alba. Bueno, roba, li ha passat la pilota a les mans, Alba. Júlia Vinyó. Està aquí aguantant la pilota. Júlia Vinyó se'n va cap a dintre, no. Triple de Laura Alonso, posa una sota el Lluïsos. Està entollada. Pues sí. Tanto ya, Joan Maria. Sí. Vinga, té la pilota Júlia. Júlia, Erika. Falta d'Alba. Falta l'Alba, la tercera. Dos tirs lliures d'Erika Saragossa. No direm el percentatge per no fer-la d'algafe, no? Va, aviam l'Erika que fa. Primer falla. Fixa-t'hi el llançament de tiro com els tira, eh? Té un llançament de tiro una mica... No? No raret? No sé. Rebot del... Amb aquests dos, 1-4 és el tir lliure, Erika. Ja. Ara t'ho deia, perquè si no, ficarà els dos. Contra gafe. Sí, nosaltres som gafes. Vaja. Bé, té la pilota Berta. Berta torna la pilota a Laura Alonso. Laura... No. Alba, falta de Laura Alonso. Hem vist el grup Barna ficar-se en zona. Ja. Però cuidadint que la zona, la Laura Alonso la pot matxacar, eh? Si té el dia. De moment porta dos en aquest període, ja. Ja. Doncs vinga, anem-hi. Té la pilota. En total en porta 16 punts. Clara, Sònia, Laia, Clara, té la pilota, Júlia, tira de 3, no, Laura Alonso, Alba, baixa la pilota, Alba, Berta, segueix amb la pilota,
Berta, Alba, Alba, Laura, Alonso de 3. Triple, triple, triple de Laura Alonso i es posa dos punts per davant el Lluïsos. Ho hem dit, que la Laura està endollada i pot fer molt de mal, 19 dels 39 del seu equip, gairebé la meitat dels punts, Josep Maria. Increïble que està fent avui la jugadora de l'equip gracienc. Laura Alonso. Laura Alonso. Recordin el nom, no? Es deia? No, ja la coneixen. Doncs potser està aquí el partit, Aquest triple potser ha estat aquí el partit, Un i mig. Veurem què passa, veurem què passa. La cosa està justeta. Queda un minut i mig. No direm la paraula màgica, No, no, no. Jo no la dic perquè després són gafes. No tinc ganes que després em diguin que són gafes. No, no, no. Doncs vinga. Primer... Teatre, no? Primer avís, sí. Ara pitaran el segon avís. I tornem al teatre del bàsquet, que avui està molt interessant. Crec que és un partit digne per veure per Canal 17 Televisió. Entre el d'ahir i avui hem patit un bon rato. Però bé, lo bo sempre acaba bé. Jo, si fos una persona amant del bàsquet, em subscriviria a Canal 17. No, ara mateix. No, et pots subscriure que és gratis. Per això, em subscriviria ara mateix. Vale, vale, vinga. Vinga, pilota del grup Barna. Clara treu la pilota. Que important serà aquesta defensa, Correcte. Treu Clara. La passarà, no, cap a baix, la 17. Núria, ara té Salva. La 17, la 12 se m'agrada Laia. Dos punts de Laia. Empat a 39. Empat a 39. No res. Canvi, canvi del grup Barna. Entre la 33, Sònia García. Se'n va la 32, Helena Rubio. Reclamen uns passos a la banqueta del Lluïsos. En qualsevol cas, Laia Baus, molt fàcil, no, la cistella? Sí. Berta, Berta té la pilota. Segueix Berta amb la pilota. Li dona la Júlia. Júlia. Laura Alonso se'n va cap a dintre. No? Sí? No, no, no. Júlia Vinyó, perd la pilota. Menys d'un minut, Menys d'un minut, empat a 39. Amics, què? Jo no dic res, Vinga, baixa la pilota al grup Barna. Laia, Laia, torna la pilota a Clara, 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 Laia, queden dos segons, tira Clara de tres, no, s'ha acabat la pilota. I la pilota és pel Lluïsos. Tens mort del grup Barna, no, tens mort del Lluïsos, perdó, però és que quan ha tirat, la bocina dels 24 ha sonat. Quan anava cap aquí, que la pilota ha sortit a l'aro, ja va sonar, no? No estic 100% segur, Josep Maria. El que tenim clar és el temps mort del... Del Lluïsos, m'has dit? Sí, del Lluïsos, sí. Potser el marcador hi podria no posar els temps morts? A part de les faltes, els temps morts que porten, no? No hi és. No hi és. Aquest marcador no hi és. A la seva època, aquest marcador va costar 3.600 euros. No va salir de les nostres butxaques, No va sortir de les nostres butxaques. No, municipal. No, no. Bueno, final... Trepidant. Trepidant i no apte per cardíacs. Ja I jo ahir. No dic el que sempre diem, No, no, no. Haurem de callar millor ara. Sí, millor callar. Expliquem el que passa. Sí, i punto. Vinga, s'acaba. Anem als 28 segons, 47 dècimes per acabar aquest partit. De moment, amics,
no diré la paraula màgica perquè sempre ens surt malament. Berta baixa la pilota. Segueix Berta amb la pilota. Berta, Judit Avinyó. Oh, perd la pilota. 14 segons. Sense possessió ja. Clara, Elena. Oh! Tens mort. 39-41. Bueno, tens mort del Lluïsos. Molt bé. Bueno, la Núria Esquius ha estat la més destacada del seu equip. Porta ja 13 punts. I no només ha estat la més destacada, sinó que ha estat decisiva. Amb aquesta cistella, falta de 5 segons i mig. Una miqueta més de 5 segons i mig. Ara l'entrenador, doncs, bueno, ha d'intentar, el Carles Puig en aquest cas, ha d'intentar pintar alguna cosa en 5 segons per guanyar el partit. Un triple. O fer una cistella de dos. La Laura Alonso, et tinc que dir que ha guanyat partit fent un triple final, eh? Doncs potser s'acullen això. No sé si ara, buscaran el grup assegurar Barna... o no sé si aniran a assegurar el màxim possible amb una cistella de dos o se la jugaran amb un triple de Gent Maria. Aquest és el dubte fins ara. Bé, l'entrenador Lluís Osdico treu de camp d'atac. 5 segons, 74 dècimes per acabar el partit i la temporada. Vinga, treu el Lluïsos. Marca molt a sobre, sobre la Laura. Oh! Perda! Oh, oh, oh! Ni s'ha mogut el marcador, eh? Temps mort demanat pel conjunt visitant. Ha perdut la pilota el Lluïsos amb un servei que buscava Avinyoa, la Júlia Avinyoa, una de les jugadores destacades el dia d'avui, una de les jugadores insígnia del conjunt de Gràcia. 5 punts avui, amb 3 de 4 en tir lliure, fiable des del 4-60, però no ha pogut agafar la pilota i ara és el grup Arna qui demana el temps mort. Doncs esperant que molt possiblement el Lluïsos li faci una falta per aturar el rellotge el més aviat possible. En qualsevol cas, no s'ha mogut el marcador, com diem, a 5.7, està a 5 segons i una miqueta més. El grup Barna ha de ser el campió d'aquest grup 1 de la primera femenina que esteu podent gaudir avui a Canal 17 amb l'ajuda dels nostres col·laboradors en aquest dia. I doncs, bueno, ara es prepara l'equip per treure en pista d'atac. Sense cap pressa, crec que estarà jugant el grup Barna. I veurem si el Lluïsos atura ràpid el rellotge. Es posa això en marxa. I a falta de 4,7. Alba Serrano. Alba Serrano. Era plenament substituïda. Alba Serrano, quarta falta personal. I l'aplaudiment d'un gran tros de la grada. El tir lliure no va. Hi haurà un 4-1. Si fiquen, encara tindrà el Lluïsos l'oportunitat de fer un triple i forçar un temps extra. Esquius, no el fa. Aquesta és pilota per aquesta decisió que pot ser clau. És pilota pel grup Barna amb 2,1. I surt una jugadora que em sembla que encara no hi havia participat. Confirmem la Celia Nevado, que surt de pista per aquest 2.2, que poden ser claus. Valem si el Lluïsos torna a parar-ho. S'acabarà! I el grup Barna és el campió
d'aquest grup de primera catalana. Acabarà la lliga com equip guanyador, amics, es posaran amb 23 victòries, 3 derrotes en un any espectacular al conjunt del Clot. I ara ja salutacions a la part de baix. M'heu escoltat tots els segons que queden. Ja estan escalfant Jacsans i un altre equip dels Lluïsos de Gràcia, i és el meu company Josep Maria Vigues, qui farà la seva clàssica entrevista del final del partit. Amics, ha acabat el partit, s'ha tancat això. Lluïsos 39, Lluïsos 39, grup Barna 41. I ara ja els hi deixem amb aquesta bona pinya del Lluïsos de Gràcia, que ha lluitat 40 minuts amb tot. No li és suficient, però la temporada que acabarà amb aquest resultat de primera per la història. I ara aquí l'altra cara de la moneda, el grup Barna, que esdevé campió per aquesta 23-24. I ara el Josep Maria crec que estarà en breus amb l'entrenador, a qui avui li ha sortit tot de cara. Ha hagut de remar el grup Barna, però un parcial de 9-15 ha fet que guanyi l'equip avui visitant. Aquesta arenga, amics, la poden veure, tota la grada volcada amb el grup Barna. I aquí ho tenen, senyores i senyors. Celebracions, abraçades i molts adjectius de l'estil "que grandes sois". Qualsevol cas, estem esperant. Josep Maria, el tenim allà al costat, a prop del grup Barna. Gairebé només li faltava dir lo del grup Barna. I ara ja està amb l'entrenador visitant. Mirant cap allà. Bé, amics, acaba de finalitzar el partit entre el Lluïsos i el grup Barna i ha guanyat el Barna de 2 punts. Nosaltres tenim l'entrenador visitant en aquest moment. Com has vist el partit? Bueno, ha sigut un partit d'aquests d'infart, de cara o creu constant, de moltes alternatives i molta igualtat. Clarament se'l podien dur qualsevol dels dos, és típic d'aquests partits finals de temporada. I res, jo crec que la diferència ha estat en què hi hem cregut, que és el que portem fent tota la temporada. Hem cregut en qui som nosaltres i en la nostra feina. I això és el que, mira, al final ens ha fet ficar la canasta guanyadora. Ha hagut un moment, nosaltres durant la retransmissió a vegades diem que ens anem a la pròrroga, i avui no ho hem dit, perquè som una mica gafes. Exacte. Pues mira, sí. Podria haver estat perfectament, és que podria haver estat pròrroga, podria haver estat victòria de Lluïsos, podria haver estat victòria de Barna. Són d'aquests partits on, com elles no són jugadores professionals, estan nervioses, es fallen tirs que no es poden fallar, marcador baix, moltes alternatives, i al final és cara o creu. Avui, per sort, després de molts anys tocant-nos creu, avui ens ha tocat cara, i és que és per elles, s'ho mereixen tot. T'has emocionat, i vist? Sí, perquè jo fa 5 anys que estic amb aquest equip, tant d'ajudant com de primer entrenador, ja és el segon any. I, ostres, és que la veritat és que tothom que no estigui connectat a aquest equip no sap el que és la sort de poder entrenar amb aquestes noies dia rere dia. Molt bé, escolta, moltes gràcies, felicitats per haver quedat primer, i espero que la retransmissió us hagi agradat quan la veieu. I tant, segur que sí. Moltíssimes gràcies per donar suport al bàsquet femení, i més al bàsquet femení de barri. Sempre, sempre. Vinga, gràcies. Moltes gràcies. Vinga. Doncs sí, amics, aquestes eren les paraules de l'entrenador del grup Barna. Ara, mentre la Júlia Dàlia està tenint un homenatge per tota la seva trajectòria, el Lluïsos, i serà l'entrevistada pel Josep Maria Vigues. Som-hi! Bueno, ara tenim la part de casa,
Però avui és un dia especial per aquesta jugadora. La Júlia Davi avui és l'últim partit a casa i l'últim partit no de la temporada, perquè ara ens queden les fases, però Júlia, com t'has sentat avui? Bueno, bé, una mica de nervis al principi, però bueno, a la que hem començat a jugar ja es passa tot, i ja et centres en jugar. I res, és l'última casa, però bueno, encara ens queden dos partits i bueno, moltes ganes de jugar-los, d'intentar guanyar la final a 4 i, sí. I després ja, pues, vacances. Vacances, eh? Escolta una cosa, Júlia, tu has passat per molts equips, bueno, uns quants. Diguem, vas començar fora. Sí, al meu poble. Al teu poble, i després has passat pel CC i has acabat el Lluïsos durant uns quants anys. Sí. Escolta una cosa, què t'emportes del món del bàsquet? Doncs, pues, bueno, moltes amistats, valors, com sóc jo. Bueno, el bàsquet m'ha fet ser com sóc ara. M'ha fet créixer. No ploris. No ploro. No t'he vist mai plorar, eh? Bueno, estic a punt. Si vols t'apret una miqueta més. A l'últim dia ja ploraré. Avui, bueno, sap greu perquè és l'última casa, mai a fora no tindrem tanta afició, però bueno, contenta. Bueno, Júlia, ja sé que això de parlar per la televisió no t'agrada. T'agraeixo molt que hagis acceptat parlar amb mi. Gràcies. I escolta, això queda per tu i la retransmissió del partit. Jo, Josep Maria Vigues, te l'ofereixo per tu. Moltes perquè gràcies. La guardis al teu cor. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Aquestes eren les paraules de la Júlia Davi, que avui ens coneix el bàsquetbol. I bueno, el seu últim partit, 28 minuts, ha jugat ni més ni menys, avui rep un sentit homenatge. Llàstima que no ha pogut ser en victòria pels seus interessos. També hem escoltat a l'entrenador visitant, que després només marxar ha fet un... s'ha llançat a la foto amb les noies, evidentment després de quedar campió del grup, doncs bueno, és una cosa que és evident que ho volen celebrar, volen ser tots partíceps. Felicitem a grup Barna i també hem de dir que no s'acaba el món pel Lluïsos, és a dir, el Lluïsos acaba la Lliga TRC i ara tindrà el play-off d'ascens. Vull dir que ningú es quedi com amb l'espina de no haver pogut guanyar o forçar un triple empat entre Lluïsos i Grup Barna. Falla, eh? No s'acaba el món i el Lluïsos de Gràcia tindrà l'oportunitat, això sí, d'una manera molt més competitiva, com és el play-off, de guanyar-se el puesto l'any vinent a la Copa Catalunya Femenina. Ahir també vam viure un equip que va al play-off de la Copa, en aquest cas de la Copa Catalunya, com és l'Espanyol. I no sé si ha de venir el Josep Maria a despedir això. No sé si vindrem a despedir això. Sembla que està tot ja enllestit. Josep Maria, gràcies per tot. Bueno, doncs gràcies. Fins a la pròxima retransmissió. Això mateix, gràcies. Molt bé, gràcies a tots dos per vindre. Gràcies a tu. El Josep Maria és fantàstic, és un molt bona persona i quan li vaig demanar donar aquest partit no va posar excuses. I Cristian, gràcies per tot. Vinga, adéu-siau. A tu, gràcies, adéu.